en el nostre repertori popular hi trobem un bon nombre de melodies que, com l'anterior, actualment tenen un significat ben diferent, el seu missatge és ben diferent i les seves lletres també són ben diferents i tenen una intenció molt diferent respecte al motiu, l'origen que les va motivar a escriure-les. De fet, seria el cas conegut d'una melodia. La coneixeu, oi? El cant dels ocells, exacte. Bé, doncs el cant dels ocells, normalment, la seva melodia, sona en comiats o en minuts de silenci, en recorda algú? És una melodia que ha sonat molt amb motiu de l'empresonament dels nostres polítics i ja fa uns anys el reconegut violoncel·lista català Pau Casals la va utilitzar per reivindicar la nació catalana, o bé la pau, a la nostra societat en els seus concerts a l'exili. Uns usos, però, completament diferents al seu original. En realitat, el cant dels ocells és una cançó de Nadal, una Nadala d'origen anònim, que descriu l'esplendor de la natura el dia del naixement del nen Jesús. Al llarg de la cançó trobem un total d'uns 32 ocells. Sí, 32. Atents als seus noms. 32, Contem. L'àguila imperial, el pardal, el verdum, el lluer, el passerell, el tord, el rossinyol, la cotxa, el bitx, el reietó, el canari, el merlot, el cotoliu, l'estiverol, el francolí, puput, la tórtola, els picots, borroners, la guatlla, la perdiu, la garsa, la griva, el gats, la cadernera, el pinsà, el xot, el mussol, el gamarús i el duc. Clavats. Oi que els coneixeu tots aquí, Vila-rodona, tots aquests ocellots? Que els coneixem tots aquí? Jo que has dit, després del pardal, que no me'n recordo, aquell no el coneix, els altres sí, però després del pardal... El bitxa. El bitxa, aquest... Aquí m'ha enganxat, És ràpida, No fem hamburguesa, diu. Bé, de fet, amb tants noms, Xavier, el Xavier i jo som mestres. Llavors, amb tants noms... Tenim 3 mesos de vacances. Ei, tu també, Sí. Doncs això que jo deia que aquesta cançó que en origen era una cançó, una Nadala, és gairebé una classe magistral de medi natural. Natural per dar una mica la biodiversitat. No, podríem perfectament utilitzar-la. Vull dir que això que dèiem dels orígens de les cançons i per què van ser escrites... Clavat, aquí. Però, saps què? Com que demà ja ho farem a l'escola. Però ara la podem tocar, no? Sí? Perquè sí que la voleu sentir? Sí, no? Va, som-hi, va.